Quines han fet? Si volem desfer. A mi, ho poguéssim explicar, la contraposició que es fa del poder constituït amb el poder constituent, és a dir, el poder constituent, segons el que he explicat, seria una cosa que va evolucionant però no s'acaba mai. Però la meva pregunta és, el poder constituït no cau del cel, resulta constituït perquè serà l'expressió d'una voluntat general plasmada per lleis, constitució, etc. Contraposar poder constituït com si fos algo que se'ns ha imposat o ha caigut del cel respecte a un poder constituent és el que no entenc. No és que es contraposin, és dir qui és el poder real i qui és el poder transitori. M'explico. Si el Cebrián no ens envia la Guàrdia Civil i l'Exèrcit, si el Tribunal Constitucional constitucionalitza una mica millor, i si el Rajoy ens deixa fer un procés constituent, és l'exemple més clar. El procés constituent és aquell amb el que la ciutadania decideix els criteris, les normes, les regles de convivència. Les decideix com? Quan s'escuteix, amb un procés constituent, on s'organitza, tenim exemples molt clars a Europa i tenim models molt més recents i molt més clars a Llatinoamèrica, el procés equatorial, el procés bolivià, el procés finlandès, tenim exemples. Que hi ha un procés on la ciutadania, de manera organitzada, discuteix i fa propostes sobre com ha de ser aquestes regles de joc. Aquestes regles de joc és el que en diem la Constitució, que són les regles de joc, les normes de convivència que hem de tenir. I el conjunt de la ciutadania discuteix, això s'ha fet, no és una utopia, és una cosa que s'ha fet, l'Assemblea Constituent Ecuatoriana, l'Assemblea Constituent Boliviana, l'Assemblea Constituent Finlandesa, i això s'ha fet. Els països nòrdics ho fan per internet, Ecuador i Bolívia, perquè no hi havia internet, ho feien personalment, sí, no? I el poder constituent és el que està sempre actiu, perquè és el que té la sobirania. El que fa el poder constituent és delegar en el poder constituït que gestioni aquestes normes de convivència que el poder constituent ha creat. I per tant, aquest poder constituït es deu en el poder constituent. Poso un exemple molt clar. Llavors, el poder constituent acaba sent poder constituït? No. El poder constituent delega en el poder constituït. El poder constituent no desapareix mai. Et poso un exemple molt clar d'un país, entre altres coses, poc radical i poc revolucionari. Suïssa. Suïssa és un país, que ha de fer rellotges ben fets, és un país que té permanentment activat el poder constituent. Permanentment activat. Permanentment. Per bé i per mal. Quan cultives una cosa, pots sortir malament. Per bé i per mal. Què vull dir amb això? Vull dir que els suïssos, anualment, tenen 3 i 4 referèndums, a vegades, sobre diferents temes i diferents lleis suïsses. I per tant, per què? Perquè el poder constituent està permanentment activat. Tenen una Constitució que aquest poder constituent, quan va donar les normes de convivència, va dir, hi ha una norma de convivència que és que cada cop que tants ciutadans vulguin modificar una llei, ho poden fer. I aquest encàrrec els va donar el poder constituït. I per tant, el poder constituït no té cap més remei que respectar el que van dir aquests. I poden decidir sobre coses de les més curioses. Decideixen coses com, des de si s'ha d'instal·lar o no una base, una central nuclear, a si s'ha d'instal·lar una zona comercial en un indret concret, i depenent de, perquè això també el poder constituent ho va donar claríssimament acordat, depenent del tipus de decisió, si té a veure amb matèries primeres, si té a veure amb qüestió territorial, decideixen quina és la funció de ciutadania que ha de decidir sobre això. Què passa? Que a més, quan el poder constituent, els polítics, els parlamentaris, etc., decideixen fer una llei, el poder constituent té dret a presentar una llei alternativa i posar-la a discussió. Per tant, tot allò que es fa, per bé o per mal, esperem que per bé, tot allò que es fa contínuament, el poder constituït està controlat i està vigilat i està interaccionat amb el poder constituent que mai deixa d'existir. Què vull dir amb això? Vull dir que quan aquí tenim un tribunal constitucional que no l'ha triat ningú, bueno, sí, l'ha triat el govern, però vull dir que no l'ha triat la ciutadania, que no ha estat per sufragi universal,
que no és representant de cap voluntat de la ciutadania, perquè la ciutadania directament no ha tingut res que veure. És el que decideix. Per exemple, posem un exemple molt clar. La proposta de reforma de l'Estatut de Catalunya. No? Sí. Un Estatut de Catalunya que va ser aprovat pel Parlament català, aprovat en referèndum per la ciutadania catalana, aprovat pel Parlament de Madrid, aprovat per el Senat de Madrid, va passar al Tribunal Constitucional i aquells senyors del Tribunal Constitucional van dir que allò era inconstitucional. Perdoni, si la majoria de la població en via directa, en via participativa, que és el que és un referèndum, que vam fer un referèndum a casa nostra, però també amb la procedimental, amb la institucional, ho ha aprovat majoritàriament, qui és el Tribunal Constitucional per dir que això no és constitucional? Vull dir, viure la Constitució, o sigui, el poder constituït, com una camisa de força que s'aplica en contra de les decisions que legítima i majoritàriament pren el poble, no té sentit. No té cap sentit. Això és una tirania democràtica. O tirania constitucional. Us podríem dir quin és el mecanisme millor per triar, per exemple, un Tribunal Constitucional si no és en proporció a la representació parlamentària, per exemple. El problema... No, m'he explicat molt malament. Se suposa que el problema... És evident que està polititzat, per tot el que està polititzat. És a dir, el reflex del Tribunal Constitucional entén jo que serà una... es contraposa a les majories que existeixen al Parlament. És a dir, tants designats per aquest partit, perquè té aquestes majories, tants designats pels altres. És a dir, quin altre mecanisme es podria fer perquè fos més democràtic? N'hi ha molts. Hi ha països que ho fa per sufragi universal. Hi ha països... T'has preguntat... El problema no és qui tria, només, que també ho és. El problema és quines funcions té i a qui es deu. Ens hem preguntat per què el Rajoy va fer la reforma del Tribunal Constitucional donant-li al Tribunal Constitucional atribucions que cap tribunal constitucional de cap país democràtic, ja dic occidental, perquè hi ha gent que considera que hi ha països progressistes, però com que són del sud no són occidentals. No? De la democràcia occidental no hi ha cap país que tingui un tribunal constitucional que tingui les funcions que té el nostre. I quan Rajoy fa això? En quin moment fa això? I per què fa això? Doncs això ho fa per cobrir un espai de temps d'unes tasques lletges, dolentes i desacreditadores que s'estima més que ho faci el Tribunal Constitucional que ho hagi de fer el govern. Per tant, a l'ampliar aquestes atribucions i donar-li un poder de tribunal judicial, quasi, és el que no té sentit, és el que està absolutament fora de lloc. I a més, com entenem que aquest Tribunal Constitucional en processos de constituents que ha fet el govern no hagi dit res? Perquè si la Constitució és inamovible, com és possible que de manera estiuenca, amb la resolució, la revalidació i tal, es pot canviar un article de la Constitució, que no hi ha cap Constitució de cap democràcia occidental que el tingui, que es digui quin nivell de deute pot tenir l'Estat. I això es fa sense que passi per cap dels mecanismes democràtics on hi ha aquesta representació de la voluntat popular. No pot ser això, això és el que no pot ser. És igual quin partit ha sigut, però hi ha unes regles d'això que ells les han violat quan han volgut i quan no han volgut no les han violat. I ells tenen unes atribucions que les fan servir quan interessa i quan no interessa no les fan servir. Això és el que no pot ser. Per tant, el poder constituent és el que té que estar permanentment actiu. Entre altres coses, per què? I això és un element importantíssim i que la Constitució suïssa, per exemple, el té molt desenvolupat. També el té la boliviana i la cotidiana, però com que són del sud, possiblement, ho fixem aquí perquè hi ha gent que no. Sabeu la Suïssa, que són molt, molt europeus. La Suïssa té l'apartat de quin és el nivell de participació de la ciutadania, del poder constituent, absolutament detallat. Absolutament detallat. Tot el que és vinculant, el que cal, el que pot. Per què? Perquè està permanentment activat. Nosaltres tenim una Constitució que no reconeix cap tipus de participació, perquè fins i tot per fer referèndum i per fer consultes has de tenir el permís de Madrid. Sigui qui sigui, eh? Nosaltres, els andalusos, els gallets, els bascos, no parec. Tot està diferent, no? Sí. Però això és quelcom que és absolutament autoritari, és absolutament restrictiu.
I estem parlant de Suïssa, no estem parlant de país, no? Religió. Bueno, no són especials, vull dir, no? Estem parlant de Suïssa, un país... Bueno, com és que es poden tenir una Constitució que es va recreant contínuament? I quin és l'argument de fons? L'argument de fons és molt senzill. Nosaltres podem... Nosaltres podríem anar a la Constitució de la República a demanar que la Constitució de la República no tenia el tema de les nuclears? Home, encara no hi havia. No m'he complicat això, no? Nosaltres podríem tenir una Constitució que quedés clara les polítiques agràries, que, com tenen altres Constitucions modernes d'avui, que els transgènics no es poden emprar, no perquè no n'hi havia de transgènics. Per tant, vol dir que més enllà de les voluntats i les diferències polítiques, la vida continua, la vida gira, la vida es mou, i van apareixent coses, van apareixent elements, van apareixent transformacions que necessiten i que volen que això es canviï. Per tant, tenir una Constitució on estigui de manera clarament dissenyada quina és la possibilitat de la ciutadania per modificar, per enriquir, per variar, per canviar les regles de joc segons el nivell de consciència que hi hagi, segons la responsabilitat que hi hagi davant de certs problemes o certs canvi climàtic. Cert, aquí teniu la... aquí al costat tenim aquesta bomba de rellotgeria, no? La tenia aquí al costat. Bueno, la química, no? Hi ha coses que possiblement amb el temps la gent pren consciència i les vol modificar. Per què no les pot modificar? Un apunt per la participació ciutadana, o es pot penalitzar com plantegeu vosaltres, que és gairebé sempre a nivell plebiscitari, com en referèndums, que la gent participi directament en una pregunta binària, o com sembla ser que està previst a la nostra democràcia, que seria a través dels partits polítics, cada 4 anys, renovar la confiança o apostant per les determinades polítiques, etc. Una representativa, però participativa, cert, però podríem dir que és igual de la democràcia. No, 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 no és igual de democràcia. El que tu delegues mai pot ser tan democràtic com el que tu fas directament. I a més et diria una altra cosa, fixa't, i aquí vam tenir un exemple molt maco, molt bonic, quan la campanya de l'OTAN, tots aquests anys eren, no? Què va passar amb l'OTAN? Molt petita, molt petita, molestava molt l'OTAN. L'exemple del referèndum de l'OTAN és molt significatiu. El referèndum de l'OTAN, òbviament, el comença la ciutadania de manera molt majoritària a Catalunya, amb unes forces polítiques que explícitament donen suport en aquest moviment. Per raons diverses, perquè no era el mateix per als que unes forces polítiques donaven suport i un altre donaven suport. Hi havia diferències, a vegades substancials, a vegades fins i tot contradictòries. Ara bé, aquesta campanya del referèndum s'extén tant, explica tant, dura tant de temps, que és capaç de ser d'un transversal que travessa fins i tot les bases votants del partit de govern que planteja el referèndum, que era el PSOE. Sí. I és capaç de traspassar això i ens trobem amb votants del PSOE que diuen jo votaré no a l'OTAN, i de fet a Catalunya van votar no a l'OTAN. Ens trobem partits com Convergència que va donar llibertat de vot. I bueno, tu mires el mapa, alguns els hem mirat moltes vegades, el mapa de votacions del referèndum a l'OTAN i veus, no? Terra endins com la gent va votar no a l'OTAN, no? Per tant, què va passar aquí? Que aquí es va trencar la disciplina partidària i va estar per davant la consciència de la gent que la seva opció partidària. Va estar per davant el no vull guerres, no vull blocs, no vull bases militars, no vull exèrcit, alguns, que el dir, ah, no, no, jo sóc del PSOE, jo sóc del PSC, o jo sóc de tal, o jo sóc de tal. Va estar per sobre la consciència. Què és el que reivindica la desobediència civil? Res per sobre la seva consciència. I per això, Felipe González, recordeu-vos, va encarir aquella nit. Aquella nit Felipe González va sortir a dir no me castiguen en el referèndum, castiguen-me les eleccions. Us recordeu aquella frase? Va ser tan llest que va imposar el que havíem intentat evitar durant tota la campanya. Durant tota la campanya, no des dels partits polítics, però des de l'antimilitarisme, havíem intentat que el referèndum no fos un plebiscit, PSOE sí, PSOE no, sinó que fos una consulta des del pacifisme i des de l'antimilitarisme de no als blocs militars, no a l'armament nuclear, no a les bases militars.
Felipe González, en aquella intervenció que va tenir aquell vespre, va aconseguir que els sectors més desfavorits culturalment i més empreguits i més tal, diguéssim, no le puedo hacer esto a Felipe. Perquè va dir, no me castiguen en el referèndum, castiguen en les eleccions. I aquí va haver un vol. Però allò va ser una campanya on claríssimament es va veure com en consultes concretes i molt precises, més enllà de la teva opció i disciplina de vot, la teva consciència està per sobre d'això. I això és una mostra de com és molt diferent quan tu fas parlar i tractes directament a la gent que quan ho fan teòricament aquella gent el que tu has de l'altre. Hi ha més paraules i em portes moltes. No, després, quan acabi, si d'aquesta no has de demanar-la. Jo que sóc una persona molt obedient, me fa molta por que un poder, com dius tu, me faci desobedir. Aquesta no pot ser. Com? Aquesta pregunta no pot ser. Què vol dir? Que et fa por que un govern et faci desobeir? Un poder, tu parles de poders, i jo un poder me faci desobeir, et fa molta por. No, a tu no et pot obligar a desobeir ningú. En principi, pel que estàs dient, sí. No, a desobeir no. Tu desobeiràs si vols, si no vols no. És una acció lliure. Jo desobeiré si la majoria diu que desobedeixi. Aleshores m'estan tornant a imposar. No vull fer un binomi. Ningú et pot obligar a desobeir. La desobediència és una decisió personal. El que passa és que el que hagin explicat ells dos... Però que hi hagi un poder... No, el que dic és que hi ha un poder que està inclinant a la ciutadania perquè desobedeixi. Hi ha gent que vol dir que està organitzant per fer-ho. Per què no concretes? No concretes perquè ho entenem tots i totes millor. Sí, que hi hagi un senyor que vagi a un judici perquè diuen que ha desobedit alguna cosa, el senyor Mas, que se faci una campanya a favor d'ell, que quan arribi al jutjat digui que ell no ha fet res i que passar per allà, i que tot això estigui emparat pel poder que en aquest moment governa Catalunya, a mi fa por. Perquè jo m'agrada obrir. Perquè m'agrada obrir. Això no és una pregunta, això és una posició. No, jo pregunto per què el poder... Ningú et pot negar que tu això et faci por. El que sí que puc dir és... Clar, no puc parlar pel mar, perquè... Jo sento les que li vaig fer el far enrere, al costat. No em sento molt representada per parlar del mar. Ara bé, el que sí que és cert que tu ningú t'obliga a desobeir. Que ells desobedeixin i ells s'emparin és una cosa, però el govern de la Generalitat, a tu, el Parlament de Catalunya, a tu no t'està obligant a desobeir res. Una altra cosa és que a tu et faci por les encertades o bestieses que es fan. Això és una altra cosa, i tens tot el dret que el seu límit de por, el seu sostre de por, s'acord el té. Ara, el que no pots dir que t'obliguen a desobeir, perquè no et poden obligar a desobeir, només per la força, clar. A més, a la filla, sí. Aleshores, vol dir... En el cas hipotètic que jo me'n senti, diguéssim, espanyol, quan aquí digui que és una república, jo diré que sóc espanyol i que vull seguir pagant els meus impostos a Madrid. Home, no ho sabeu. Suposo, no? Què pots fer? Si els espanyols volen... No, però dic, el govern... Aquí també hi ha gent que paga tot, no? Sí. Aquí cada un després com s'ho munti ja... Ah, ja és igual, com s'ho munti cadascú ja s'ho munti. No, no, ja em sembla bé que cadascú s'ho munti. No, no, ningú et podrà obligar a dir que has de fer tu amb els teus diners. Aquí hi haurà unes normes, òbviament, quan arribi aquest moment, hi haurà els criteris i, per tant, tu ho veuràs fer el que has de fer. Ara és al revés, ara hi ha gent que volia pagar aquí i en canvi us obliguen a pagar allà. Que faci de l'emergència, si no que poden. Que faci de l'emergència que poden. Això no és l'obediència, enfrontar-se amb quina agenda. Sí, sí. Com alguns ens enfronten cada any. Tu podràs fer-ho tranquil·lament. Si tu, en el moment que en aquest país, es pot pensar més perquè falta una mica de temps, però en el moment que aquest país pogués ser independent, tu pots obeir el que tu creguis convenient, clar que sí. Ara hauràs d'assumir les conseqüències perquè això de l'obediència civil fa que tinguis que assumir les conseqüències. Això que ha de saber què està disposat, amb tot el dret, perquè seria bastant absurd
que reivindicar la llibertat no reivindiquessin la llibertat d'això dels altres. Per tant... Bueno, hi ha una reflexió sobre la desobediència civil des del punt de vista del que estava parlant, bueno, de la lluita que va viure el Toni directament, no? Jo penso que la desobediència des d'aquest punt de vista és imprescindible avui en dia, és imprescindible simplement per sobreviure, i això ho veiem amb moltes accions organitzades que es fan de desobediència civil, necessàries, ja dic imprescindibles, com per exemple les que fa la PA, però a banda d'això que és imprescindible, necessari, també cal fer la reflexió per sortir una mica de l'idealisme del que està passant. El govern ha aprovat una llei mordassa, la qual que destrossa vides personals, no? Aleshores, aquesta necessitat, ho dic com a reflexió, simplement és una reflexió, que en aquest moment doncs, tenim molta gent empresonada, igual que hi havia, ho dic perquè clar, veiem el Toni, veiem els vídeos, tal, i no parlem, o a vegades no oblidem d'aquest patiment, no? I aquest patiment hi és, i en aquest moment, per exemple, per dir dues persones significatives, però, i més conegudes, però hi ha l'Alfon a la presó, hi ha el Bódalo, que, per, no? Que a més criminalitza el sindicalisme, i ho dic perquè aquesta desobediència, realment, i abans tu ho deies, ha d'estar realment organitzada. Perquè, o sigui, no es posarà fàcil, la llei Mordassa, exactament, encara que es digui que avui en dia al carrer no passa res, però sí que passa, perquè si no, no hagués sortit una llei Mordassa per criminalitzar la protesta, per criminalitzar la desobediència, perquè això no interessa. No? Però a banda d'aquesta reflexió, de que realment o sigui, busquem grups de suport i desobeïm amb la quantitat de coses injustes que hi ha, que cada dia afecten més les vides personals, des del punt de vista més bàsic de les persones, a banda d'aquesta, doncs hi ha una exigència, o sigui, el pol oposat, l'exigència de l'obediència. O sigui, jo vull cada dia em trobo més amb que el que hem de fer és estar, diguéssim, a l'aguai de tots els incompliments que es donen per part del govern. O sigui, quan deies a mare que volies obeir, és que obeir avui en dia és desobeir en aquest sentit, però és aquesta contradicció. Hi ha molts mandats del Parlament, moltes que beneficiarien la població, però el govern se'ls està passant, diguéssim, pel forro, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, tenim moltes maneres de lluitar, d'una banda la desobediència, diguéssim, organitzada i sobretot amb molt de suport, perquè hi ha aquest patiment, i d'altra banda, posar-nos al costat obedient, diguéssim, exigint que es compleixin les lleis que realment beneficien la majoria de la població. Jo per dius, Marta, vull dir, cas més flagrant que tenim ara dins del moviment integrista és la resolució que es va aprovar al Parlament del passat 2015 sobre la no presència de forces armades dins d'espais educatius, dins d'altres espais, no? Doncs, bueno, ens anem sortint, ningú, i després la persona que n'hi ha, que hi hagi presència militar al saló d'ensenyament, que hi hagi presència militar al saló d'ensenyament de Valls, a la saló de Lleida, que deixen de fer maniobres en espais públics, en llocs on s'ha explicat que no s'hi crea la presència, llavors això està prou per Parlament, vull dir, per majoria. I llavors dius, bueno, i per què el Parlament no fa alguna cosa perquè això no passi? En el cas de les maniobres és més complex, però en el cas del saló d'ensenyament, on a més hi ha un ajuntament com a Ciutat de Barcelona que també ha aprovat aquesta moció, doncs, no entenc com aquest poder constituït o construent o reconstituït no s'ha posat ja en què això no pot ser, perquè està tots allà. Perquè aquí podem pensar que per altres això hi ha els interessos econòmics que al final acaben una miqueta cap a tothom. No? Vull dir que no cal tampoc anar molt lluny, però, sinó que mirar a casa nostra com coses això que estan fetes i aprovades amb la participació dels partits polítics, no se'n posen en terme. Jo al·lucino, és una cosa que
Vai, i tu traslladen com si desobeïssis tu. No, hi ha dos nivells, que és important. Primerament, al Parlament, ho dic perquè la moció de 2013 en Catalunya la vam presentar des de la Constitució Constituent, no? I va ser aprovada, això sí, per la majoria del Parlament, no? I no l'oposició de l'altra part. Però hi ha dos nivells d'exigència. Vull dir, òbviament, aquesta moció que es va presentar plantejava coses amb les quals el govern de la Generalitat encara no té competències. D'acord? Per exemple, la resposta que ens donen ahir a Salrà quan es va a intentar oposar-se a que hi hagi les maniobres de l'exèrcit a la Garga, exteriors fa una gestió, però immediatament contesta la jerarquia de l'exèrcit dient que ells no es deuen a la Generalitat. Ells no es deuen a la Generalitat, que ells es deuen a la SEDEL, a sus mandos, no? Ara bé, això que vol dir? Això el que vol dir, en aquest cas concret, és que el que no hauria de minvar és que el govern de la Generalitat continuï fent pressions per això. Perquè el que sí que pot fer el govern de la Generalitat és interlocutar i acollir-se a les mateixes normes que ja existeixen, de dir on és que es poden fer maniobres militars, on és que no es poden fer maniobres militars, com s'ha de fer aquestes maniobres militars, com no s'ha de fer, vull dir que hi ha una part que sí que es podrien tenir maneres, no? Hi ha altres parts, per exemple, que són més complicades, perquè clar, hi havia una proposta també i era de que dels 20 milions de metres quadrats, o sigui, 2.000 hectàrees, que són propietat de l'exèrcit en el terreny de Catalunya, no? Que es tornessin a la ciutadania, que es retornessin via Generalitat, allò que fos propietat, que hagués sigut propietat de la Generalitat, en el seu moment, via ajuntaments, que molts eren propietat dels ajuntaments. Clar, aquí també això ho has de parlar-ho amb el Ministeri de Defensa, perquè qui té avui per avui la propietat d'això és el Ministeri de Defensa amb la seva partida d'infraestructura, d'habitacional i no sé què, no sé quantes. Vull dir, que és cert que era una moció on hi havia un sostre competencial que era obvi que hi era, però precisament si estem treballant en el camí de tenir un procés d'independència i per tant tornem al mateix, un procés de recollir la sobirania de la ciutadania per sobre de les normes i els criteris que poden haver-hi, era una mica d'obligat compliment. Amb el tema de la fira, no? Bueno, el tema de la fira, ara us hauran de veure si s'habiliten i es dinamitzen diferents posicions, però vull dir, la Generalitat pot fer més coses de les que fins ara ha fet per impedir que l'exèrcit estigui. I si no ho pot impedir, té maneres de fer, sinó més de desentendre's absolutament. Desentendre's, vull dir, desentendre's políticament, no? No ho sé, si jo em cregués realment que ens estan violant i que estan continuant donant suport a la cultura de violència i que s'estan oposant a totes les declaracions de cultura de pau que hem fet a l'Estatut, a la Política Exterior de Catalunya, a l'Institut Català de Promoció de la Pau, al Consell de Promoció de la Pau, a la Llei de Promoció de la Pau que tenim, que aquí, si no el patronat de la fira, si després resulta que el patronat de la fira decideix el que li dona la gana, és com a mínim recibeix el patronat de la fira, no? Enteneu? Vull dir que hi ha moltes maneres per intentar continuar a donar seguiment en aquest tema. Vull dir, un cop que has fet el primer pas, tens que continuar esforçant-te en certs compliments fins allà on et puguis fer, però no hem arribat a tot el sostre de les possibilitats que hi ha encara per treballar aquest tema i exigir en relació a aquest tema. Simplement, com a ciutadana, la part no només de la democràcia més participativa, entre d'altres coses, perquè quan se fan les eleccions també els partits tenen un programa, després resulta que no canvia el programa. A després, quan estan al govern, doncs sembla que siguin coses diferents. O sigui, jo no sé la gent que votem, perquè realment, ara hi ha més varietat, però abans creies que votaves una cosa i quan pujava al govern les coses eren diferents. Per tant, crec que és molt millor per la gent que sigui una democràcia més participativa, perquè les mentides han sigut tan grosses, però grosses d'evidents, dius, escolta, això ja és que sembla que siguem infectes. I altra cosa és que a mi, si com a ciutadana, si me plantegen unes qüestions, tinc que enterar-me, i la meva responsabilitat és més d'enterar-me, perquè ara també, com si caiguessin del món multivolí,
pot passar això de la princesa, pot passar tot això, les lleis com estan, com és possible que aquestes coses puguin barrejar d'aquesta manera i canviar d'aquesta manera, perquè estem ignorants un munt de coses que ningú les diu així de clares ni molt bé, hi ha les eleccions molt bé, les quatre campanyes, horrible, vull dir, em sembla que és molt més responsabilitat de cada ciutadà de que realment participi més en el món, el tipus de societat que vol i el món que vol crear. I personalment penso que quan més participació, més democràcia. No sé, Dani. Sí. Jo preguntava, quan es planteja en funció del que s'està explicant i el context polític, l'evolució del procés cap a eventualment la independència de Catalunya, durant el curs d'aquest procés hi ha un moment probablement de ruptura en què el trencament entre la legalitat vigent fins avui i la nova legalitat doncs, pren cos. Des d'aquest punt de vista, pregunto, el moviment independentista, que necessitarà en un momentet doncs, plantejar aquesta desobediència frontalment, transversalment, i que generarà doncs, una certa fractura en el sistema legal, encara que hi hagi aquestes lleis de transitorietat que poden fer de pont, però en relació no tant amb el que està disposat a fer alguna persona que es declari desobedient civil, sinó en funció de la reacció dels altres, quin és el límit de la reacció dels altres assumible? La legalitat espanyola pot fer diferents coses, des de lo ja tan sentit, no? Que poden suspendre l'autonomia catalana, però molt probablement inicialment hi hagin presentacions de querelles criminals al Tribunal Superior de Justícia. No és descartat que hi hagi alguna ordre de detenció, és possible, per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el jutge de Mas, poden ordenar la detenció també de Carme Forcadell, poden ordenar les detencions d'algunes persones amb responsabilitats polítiques clau, i un dia un comissari de policia rebrà una ordre. Vostè té l'ordre de detenir amb aquesta persona. O és possible que succeeixi? I resulta que aquesta persona paradoxalment estarà custodiada per Mossos d'Esquadra, o sigui que l'ordre és de relativament fàcil execució. Quin és el límit? O sigui, imagino un grup de Mossos d'Esquadra que han rebut una ordre de detenir per part d'un jutge competent, en atenció a la legalitat espanyola com a mínim competent, de detenir a Carme Forcadell. Com es para això? O no es para, senzillament no es para i ha d'haver una mobilització al carrer. Exactament sigui una possibilitat. Però com ens enfrontem a l'exercici de la violència estatal, per dir-ho d'alguna forma, o a l'ús de la força estatal, per part d'una legalitat que bueno, ella es proclamarà vigent amb tota probabilitat o amb una gran certesa. Com encaixem el seu límit, no el límit de l'independentista, sinó el límit dels que venen a sufocar la voluntat independentista. La selecció. La bola m'ha deixat a casa avui. Però faré un esforç. El que preguntes, hi ha coses que les puc contestar i coses que no. Però quin és el límit? Els que estiguem disposats. Els que estiguem disposats. Quin era el límit dels assumits d'una presó? Fidelia. Quin era el límit? Oh. A veure, jo parteixo d'una premissa. Si algú s'ha pensat que la llibertat era gratis, és que és de tot el món. La llibertat té un preu, té un cost. Quan estem disposats a pagar per aquesta llibertat? Jo puc parlar per mi, puc parlar per un sector del moviment, puc parlar, jo no puc parlar per tothom. I aquesta és, aquest és el primer gran tema que hem d'entomar. Quan s'està venent, o es pretén vendre, o es pretén dir que això serà com un camí que anirem fent i que tindrem problemes i que l'Estat contestarà, però que anirem fent i que per aquí, per allà, no, jo penso que hauríem de ser més seriosos, i t'ho vaig dir clarament. No és que potser hi haurà un moment de ruptura, és que si no hi ha ruptura no hi haurà llibertat. És una qüestió discutible. Aquí, una altra cosa és veure si el senyor Mas ara, per aquesta tercera via que s'ha descobert, no sé què farà, però vull dir, bueno, oblidem-nos d'aquesta via. El que avui per avui tenim és que referèndum sí o sí, per tant, ruptura sí o sí, i per tant, com molt bé tu has dit, la llei de transitorietat és una llei, en tot cas,
que el que fa és aixoplugar unes dinàmiques que han de fer que es mantinguin certes normes de convivència del funcionament durant el període en el que encara no s'han fet les eleccions constituents, que són les que inauguraran el procés de la nova definició de la República Catalana. D'acord? En aquest tram en el que actua, si tu has fet la llei de transitorietat, és que has guanyat el referèndum. Per tant, la llei de transitorietat és un pas posterior al referèndum. El problema no és la llei de transitorietat només, sinó que el primer ensurt el tenim en el moment que el govern convoqui el referèndum. Perquè el referèndum no es podrà convocar. Per molt que el senyor Mas cregui que es podrà fer, jo crec que no. Jo crec que el senyor Rajoy, tot el que representa, i tot l'espanyolisme, i l'unionisme, i el feixisme que representa, en cap moment estaran disposats a autoritzar un referèndum. Per tant, el referèndum serà absolutament, esfèricament il·legal. Efectes de l'única legalitat que en aquell moment encara existirà, que és l'espanyola. És cert que la llei de referèndum haurà d'incorporar unes normatives en tant i en quant com s'articularà aquest exercici de la decisió popular mitjançant el referèndum. I és obvi que aquí hi haurà d'haver-hi unes normes, unes orientacions, uns criteris en tant i en quant què passa amb les forces de la República, amb la seguretat, amb el funcionariat, etc. I també, per un cantó, hem d'estar alerta i per un cantó no està dit que sigui obligatori que els funcionaris tinguin de participar en un referèndum. No hi ha cap llei que digui que això ha de ser així. Per tant, tranquil, no hi ha cap llei. No? Ho tenim que ha de ser seriós, que ha de ser ordenat, que ha de tenir un sens. Però això és una cosa. Una altra cosa és que el funcionari que no vulgui anar i que la llei no l'empari, doncs ja es veurà. No? Altres coses que hem fet. Ara bé, el que sí que és cert és que en aquests moments tu has de tenir una cobertura, has d'oferir una cobertura per tota aquella gent que es pot sentir desemparada davant d'un procés clar de ruptura. I per tant, l'acte de desobediència i l'acte de trencament el fa l'autoritat. O sigui, és l'obediència de vida, mal exemple i mal nom, perquè a més és un fatge tremendo, però l'obediència de vida és el que dic. No, jo he fet això perquè el meu jefe m'ha dit que ho fes. Per tant, la culpa és del jefe. No? La Hannah Arendt ens enviaria tots a pastafant després d'això de l'obediència a les jefes. No, però vull dir, el que tu diré, no, he actuat perquè el meu cap m'ha dit, que és una mica el que ha passat amb el funcionariat i amb la gent que va participar a la consulta del 9N. Vull dir que això com a mínim ho han fet bé. És a dir, no, els responsables són nosaltres, els altres en tot cas ho veien o feien cas del que els havia dit la persona que corresponia. Que tot això són coses que s'hauran de veure com a salvaguarda. Ara bé, això és garantia de que no passarà res? No. Això vol dir que entraran els tancs per la franja de Ponent? No. No se sap. No se sap. No, mireu, sisplau. Una cosa és que a la resta de l'Estat hi hagi molta gent que no vulguin que Catalunya és independent. Uns perquè ens estimen molt, com deien el 9N, por favor, catalanes, no nos dejéis solos. No, ho deia, només cal que facin els catalans i catalans. No. Uns altres perquè Espanya és una gran llei llibre. Uns altres perquè la Constitució diu que som. Per tant, ara bé, això és una cosa. I una altra cosa és pensar que la ciutadania de la franja de Ponent cap allà i dels països catalans cap allà permeti i deixi que entri tropes per les fronteres amb el Principat de Catalunya. Vull dir, són coses diferents. Estem parlant d'unionistes i de gent espanyolista i de gent molt de dret. No estem parlant de criminals organitzats. La ciutadania que han passat criminals organitzats. Però dic que el tanto que això... El 23F per molt menys ho veu poc estar. Sí, bueno, el 23F... Sí, tots teníem molta por perquè era el moment que era, perquè era la situació que era, perquè no teníem una democràcia, cometes o una democràcia consolidada, perquè tal i perquè qual. Però vull dir, va quedar allà.
per cops d'estat, els que jo he viscut a Ecuador i els que jo he viscut... Allò sí que era un cop d'estat habitat amb drets i amb tal i qual. Aquí vam tenir un cop d'estat prou dolent, va ser el que vam tenir. Però és, tampoc fem caure i alimentem postures molt catalístiques. Jo penso que els problemes més grans que tindrem serà, per exemple, amb l'energia, amb els trens. I si l'estat espanyol diu, a partir de la franja posem una frontera i es paga peatge, i les autopistes m'hi posem, i les carreteres, o la no sé què, i la... Enteneu, vull dir, les coses seran d'uns nivells prou d'usos, prou complicats, però això sí que és més factible que pugui passar. Això sí que és més plausible que pugui passar. Enteneu? Que totes les traves que es puguin posar siguin traves que què? Que afectin no els polítics, no els polítics, sinó la població. A veure, què està passant ara? I abans algú deia per allà. Quines lleis aprovades pel Parlament de Catalunya en el 2016 el Tribunal Constitucional s'ha parat? La llei contra la pobresa energètica. A qui beneficiava la llei contra la pobresa energètica? Els independentistes? Bueno, si hi ha algun poc energètic tenim, no? La llei de pobresa energètica, la llei de l'habitatge. A qui perjudicava la llei de l'habitatge? Els indepes de no sé què, l'indepes tenim, sí, clar que sí, vull dir, hi ha indepes molt pobres també. La part de drets laborals de la llei d'igualtat home i dona. A qui afectava la llei d'igualtat home i dona a les empreses? A les empreses, que havien de respectar els drets laborals. Sí, a qui afectava l'impost sobre les nuclears? A qui afectava l'impost sobre els beneficis bancaris? A qui? Ah? I això és el que ha prohibit el Tribunal Constitucional. Prohibit, no es poden aplicar aquestes lleis. Que són els que hem dit que s'han d'aplicar. Perquè les ha aprovat la majoria, la sobirania del Parlament com a representants electes del poble català, les van aprovar per majoria. Són aquestes lleis les que han suspès. D'acord? I mentre estan al Parlament tens el PP dient-te «Ustedes se gasta mucho dinero en las estructuras de Estado». Sí, carai, i els diners que no envia Madrid que també els podria enviar. Entereu? Vull dir que les coses no les hem de situar en una barbària. Estem a Europa, Catalunya és Catalunya, l'estat espanyol és un país far. I per tant, jo penso que el que hem d'entendre és una sola cosa, que només podrem trencar, només la ruptura serà possible si tenim el carrer activat. Només podrà haver-hi ruptura des d'un punt de vista eficaç si som capaços de tenir la societat civil organitzada. I només hi haurà ruptura real si som capaços, durant un temps, de finalment, durant un temps, no ho sé, si som capaços, durant un temps, de viure en una situació on les haurem d'anar veient venir. En què hem de comptar? Hem de comptar amb coses importants. Hem de comptar amb la resposta de molts ciutadans i ciutadanes de l'estat espanyol que ens faran costat. Que ens faran costat perquè no estaran d'acord amb la independència, però no estaran d'acord que ens amarguin l'existència. Hem de comptar també amb que un cop el fet, possiblement tindrem algun suport i algun reconeixement d'algun país democràtic occidental, perquè els que no són occidentals cotitzen menys en el rànquing de part, no? I això s'ha de treballar, i això és el que hem de treballar en tot aquest període. Part d'això s'està treballant? Potser sí, potser no, s'ha de treballar més. Però sobretot el que hem de tenir és la població organitzada. Sense població organitzada no hi ha ruptura, ni hi ha independència, ni hi ha res. Fixeu-vos una cosa, hem vist experiències en els últims anys francament espectaculars i que han continuat funcionant, i tal que té poc que veure amb el nostre procés d'independència, però hem vist com països que depenien i que estaven sotmesos a uns règims concrets, etc., han sigut capaços de sortir i continuar visquent i veure com s'ho feien i trobar i tal. Pensem en tota la desfeta que hi ha hagut en els països de l'est. I d'avui per demà van canviar la seva situació, però van ser capaços d'entomar amb problemes, i molts problemes i moltes rivalitats, moltes vegades entre ells. No cal més que mirar cap a Rússia, cap a Ucrània. No, però allà estan, ja han sigut capaços d'entomar i d'aconseguir. Vull dir, que també la idea de que la impossibilitat i la tragèdia grega que ens podem trobar, jo penso que és mala companyia. La bona companyia és la que és un procés dur, és un procés difícil, és un procés que ens posarà en pals a les rodes i és un procés on la ciutadania haurà de ser molt honesta amb si mateixa.
estem o no estem disposats a pagar el preu de la nostra llibertat? Estem disposats? Som-hi. Quant temps durarà aquest període d'inestabilitat entre la vigència de la legalitat espanyola i el reconeixement de la legalitat catalana i per tant la instal·lació de la República Catalana? No tinc la bola, però això serà un temps, indiscutiblement, això no serà això serà un temps. I per tant, això és el que la ciutadania des d'un punt de vista responsable s'ha de dir a si mateixa. Estem disposats a això? Perquè si no estem disposats... Jo, Em queda molt clar aquesta posició. Jo no estava tant pensant en la possibilitat de que s'enviés l'exèrcit, ni molt menys, perquè jo crec que seria una maniobra molt absurda. Però Albert Batlle, el director dels Mossos d'Esquadra, fa un poc ha fet unes declaracions en les que diu que si ell rep l'ordre de detenir en Carme Forcadell, els Mossos l'executaran. Tenim en compte qui és el responsable polític d'Albert Batlle, i que és un conseller de Junts pel Sí, i que és el company de viatge que té la CUP és el company de viatge que té. Sembla, doncs, la veritat, bastant paradoxal que a dia d'avui aquest home continuï en el seu càrrec. Vull dir, com que ningú hagi demanat la seva dimissió. Vull dir, no està un problema del que... de cap mil exàrcies que no hi haurà exàrcies. Segur que no hi haurà exàrcies. És més aviat un problema de... Per això deia, fins a quin punt estava disposats, perquè els Mossos d'Esquadra i la mobilització ciutadana és bàsica i essencial per descomptat, però em sembla que la situació dels Mossos d'Esquadra és més bàsica encara, perquè només els Mossos d'Esquadra poden garantir la independència de moviments, fins i tot, de responsables polítics que seran al cap de tot això, perquè al final s'haurà de proclamar la independència amb un parlament, amb autoritats que estiguin disponibles per proclamar-la. No parlo de quinta columnes, com encaixa amb una estratègia que sens dubte deu existir, una part de la qual deu estar més o menys discretament preparada i l'altra no tan discretament preparada, més publicada, d'acord? Però és possible que el director dels Mossos d'Esquadra sostingui això? Si jo rebo una ordre d'un jutge de l'Audiència Nacional, faré detenir a Carme Forcadell, que és la presidenta del Parlament. Aquesta bona senyora, eventualment, si el procés segueix, probablement sí que ha dit que llegi una declaració d'independència. I aquest home és el cap dels Mossos d'Esquadra avui en dia. Doncs jo ni entro ni surto. El seu responsable serà, i potser és el millor cap dels Mossos d'Esquadra que hi ha hagut mai. Però ningú demana la dimissió d'aquest home, encaixa dins del mecanisme de consecució dels objectius polítics del procés que un home amb aquestes conviccions polítiques o amb aquesta presència, que pot ser molt correcta i potser és la que s'ha d'executar, no ho sé, del seu deure en manifest i això, ho dic perquè em dóna que pensar sobre la planificació real de la... perquè és obvi que sense Mossos d'Esquadra això no funciona. Es planteja molts dubtes que el cos de Mossos d'Esquadra un dia ja s'hi deixi trencar amb la legalitat. És una només, amb la legalitat vigent a dia d'avui, és només una reflexió, no tinc ni la meva la molta idea si ho faran o no soc Mossos d'Esquadra, afortunada o desafortunadament, però em planteja un dubte, no? Una figura tan significativa que es manifesti així i que a dia d'avui continuï en el seu càrrec, no? Probablement no es pugui represaliar a ningú per manifestar una obvietat, no? Però bé, només era en aquest sentit. Jo no parlava de l'exèrcit, no crec que es cometi, en el cas que arribi a plantejar el cas, una execució tan barbara com dir un exèrcit en població civil, que en el pitjor dels casos es planteja excepció. És una cosa que em sembla que és molt més... No és un drama, no és una cosa molt més factible, perquè és una manifestació concreta del responsable polític. No és això, la veritat, em planteja un dubte. No sé, si ho mires bé, són prescindibles totalment els Mossos d'Esquadra. Una cosa, quina altra torn de paraules si la cas demaneu tot el que diu que no, demaneu ara i mentre ja respon us apunto i ja tancaríem, perquè la resposta també són llargues. Prenc cortesa. Jo penso que entrem en un període on tenim d'habituar que hi haurà declaracions de tot tipus, color i tamany. Entrem, ja hem entrat, però això s'utilitzarà en una etapa on cada un intentarà fer el pous i guanyar-lo pel seu cantó. Quan el senyor Cebrián diu que s'han d'enviar la Guàrdia Civil, no ho diu en paper, que té un tio molt simpàtic, ho diu el senyor Cebrián. Quan l'altre diu no sé què, no ho
diu, perquè sí, vull dir, que jo penso que entrem precisament en un període on tot aquest tipus de declaracions augmentaran, tot aquest tipus de cossos augmentaran. Per què? Perquè jo penso que entrem d'una manera més clara i més definitiva a alimentar l'eina, l'arma que sempre els ha funcionat, que és l'arma de la por. Quan més por siguin capaços d'inocular la nostra ciutadania, més fàcil serà tot. Quan més por siguin capaços de crear en els entorns del moviment, més fàcil serà. Per què? Pues entre altres coses, perquè el preu que pot costar la llibertat potser és massa car per alguna gent, donades les situacions amb les que vivim. Vull dir, no estem en una situació, amb tot el respecte a tothom, no? Però vull dir, no estem aquí en la situació de la colonització francesa al Congo, m'explico, on és o mort, no? Perquè total, enteneu, la situació no és la mateixa, no és comparable. Per tant, hi ha molta gent que potser no li pot sortir a compte, d'acord? Per això inoculem por. I per això inoculem por des d'on? Des d'on és inoculable. I la gent veu els Mossos d'Esquadra, perquè hi havia una veu que deia potser no cal, no, jo crec que no cal, però bueno. Els Mossos d'Esquadra, la força, la tal, l'ordre, el tal, no? Clar, i diuen, no, és que a mi el dia que em farà por, de veritat, serà el dia que les companyies de transport diguin, si aquí hi ha referèndum, nosaltres parem els transports. Això sí que em fa por. A mi el que em fa por és el dia que... Us recordeu de Xile? Us recordeu de Xile, no? Paguem els transports, els amos dels transports van pagar els transports, van fer una vegada de nassos, els altres van parar, van parar la patronal, ho parava. I clar, i tot això per fluir, tot això per sortir a la gent, vull dir, que això sí que són mires que es poden posar en marxa i que ens poden fer molt de mal. I que ens poden fer molt de mal. Empresaris, algun empresari que tanqui una de les seves fàbriques i que creï malestar. Per què? Perquè això és el que creia malestar amb la ciutadania. Vull dir, mentre el Parlament pugui tenir i mantingui el suport que fins ara ha tingut, prou bé que ha anat, és insuficient, però prou bé que ha anat. I ja que vinguin a buscar la Carme Forcadell, ja veurem què fan els Mossos d'Esquadra, ja veurem què fan, ja veurem fins on arriben, ja veurem, i ja veurem com reaccionem els altres, i ja veurem com reacciona la ciutadania, ja veurem. El problema que penso que és identificar què és el que realment hi ha darrere d'això. I darrere d'això el que hi ha és crear por per crear instabilitat, per crear deserció, per crear desànim i per crear que la gent digui que tampoc estem tan malament. Tu. Anem a una autonomia, la tercera via, el març, anem a l'autonomia, tornem a negociar el pacte fiscal, tornem a negociar tal, que això no ho deixaran fer, el Rajoy ja ho ha dit, no? I ja està, i que veiem per aquest total, per tant, també és que estem aquí, no? Aquest és el problema. Vull dir, i un enemic intel·ligent vol una eina eficaç i barateta, perquè encara estem en crisi, no? I per tant, l'eina, l'instrument de la por és relativament econòmic. Més d'un efectiu, és d'un efectiu boníssim de nassos. Si no mirem aquest país el que va passar i quanta por ens vam passar durant tota la transició i tota la postguerra. No? Per tant, això no fa un segle, eh? Això tenim memòria encara d'això. I això és una cosa, d'acord? O sigui, el reconèixer per on ens estan inoculant aquesta por. Però una altra cosa és creure's que això serà un vals d'estraus, que no serà un vals d'estraus, semblarà més aviat una marxa polonesa. M'explico? Per què? Perquè no ens ho portaran fàcil. Perquè no tindrem una normalitat com entenem la normalitat ara. Perquè hi haurà coses que durant un temps, no sé quan, depèn, disfuncionaran. Perquè hi haurà unes coses que les faran disfuncionar. I torno a lo mateix. Qui pot impedir a la cadena no sé què que tanquin el subministrament als supermercats? Per exemple. I què et trobis? D'avui per demà que els supermercats estan... Buits. Algú és mort d'això? Home, en el mateix moment no. Si el desabasteixement dura molt temps, doncs...
potser passen d'ara, no? Enteneu que avui no serà una cosa fàcil ni d'aquí per demà tot seguirà normal i tot seguirà igual. No, això segur que no. Això segur que no. Això segur que no. I per tant, això ens hem de preparar. Sí, volia comentar tres aspectes molt ràpids que de la conversa m'han semblat molt interessants. Un és precisament aquesta estratègia de la por, d'inocular la por. A més, l'expressió inocular la por és molt, molt gràfica i que, de fet, s'està fent més en molts sectors, en aquest àmbit i en d'altres. Quan el president de Banc Sabadell, el senyor Liu, fa determinades declaracions i planteja determinades coses, ho fa, intervé, sense haver estat escollit, intervé en política i, a més, intervé en política amb els diners de moltes de les persones que tenen dipositat els seus estalvis o el compte corrent o la seva nòmina en una llibreta o un compte. Per tant, s'intervé també d'una manera directa en aquest sentit. L'altre aspecte que volia comentar és la que l'heu dit tant Antoni com la Gabriela com la Marta, és la criminalització sempre històricament de la dissidència, de la desobediència, i que per tant s'ha intentat per part dels poders de criminalitzar. Ho hem vist, ho vam veure amb el moviment d'insubmissió, però també amb el moviment de la PA, de les plataformes afectades per la hipoteca, i amb tants altres moviments, doncs, de desobediència. I l'altra qüestió és el que tu, Gabriela, plantejaves, que és la diferència entre el que és legal, el que és legítim o el que és just. És a dir, ja deixant de banda qüestions que ens remuntem històricament del dret al vot de les dones, de la qüestió de l'esclavisme, de l'esclavitud, etc. Però amb exemples actuals clars, potser d'aquí uns dies a Rússia serà legal la violència masclista domèstica a la llar, un cop a l'any. Serà legal, però serà justa i legítima. En molts estats encara es trepitgen els drets de les persones gais, lesbianes, transsexuals, etc. I és legal, però és just i legítim, i es mata. És legal la precarietat laboral que estem patint, i ahir sortien les dades de la davallada del poder adquisitiu de les persones pensionistes. És legal, però és just i legítim. Ahir es qüestionava que les futures pensions, ai, ens hem trobat que ja s'està buidant la caixa, i per tant, en un futur, totes les persones treballadores, doncs, hauran d'estrelles al cinturó i veurem si arribaran a tenir una pensió. Això serà legal, però és just i legítim. Per tant, a mi aquesta diferenciació, més en un entorn en què estem, en el col·legi de l'advocacia, doncs em sembla que és molt interessant, perquè fa plantejar les coses des d'una altra mirada, no? El que és legal, el que és legítim i el que és just. De fet, ja que he citat els companys de la PA, la llei hipotecària en aquest país deixava totalment desprotegit els usuaris, i fins que no han passat no sé quants anys i hem arribat a Europa, doncs van fer modificar la llei, una llei que encara no compleix del tot tota la nòria de complir de protecció dels consumidors, però haurem de pensar 10 anys més fins que torni a arribar a Europa i tornin a tombar-la. Sí, hi ha elements que quan es plantejava, bé, però tenim un poder constituït que està votat amb el que tu ara plantejaves, Montse, és a dir, quan a Europa els hi diu als bancs heu de tornar les clàusules, diners, les clàusules sols, es reuneix el Partit Popular, el Partit Socialista, per una reunió per veure com això s'ordena i a veure si no fan trontollar el sistema bancari. I això, quan passa a les persones que les han tret de les cases, no el govern no reconeix. Per tant,
és bo tenir, aquesta, això, sí, eh? Tenir aquestes mirades de... Ja saps. Bueno, si la meva veu ho permet, que no sé si podré, perquè tinc molt poqueta, podria fer un parell de matisos del que suposa una campanya de solidaritat civil, no? Perquè jo crec que estic molt d'acord amb el que ha dit el Toni i la Gabriela, però crec que una campanya de solidaritat civil, sobretot si funciona, planteja un nou diàleg. Un diàleg enfront del poder constituït, com vulgueu dir-li, i un altre diàleg enfront de la societat. O sigui, el poder és, diguéssim, l'interlocutor de la campanya, perquè és qui on volem incidir perquè canviï una llei que trobem injusta. Però per aconseguir aquest objectiu, una campanya, sobretot si vol ser exitosa, de solidaritat civil, també planteja un diàleg amb la societat. Perquè aquesta societat serà la que realment li donarà la legitimitat o no del que està plantejant. I per aconseguir aquest diàleg sigui fructífer, a part del que ha dit el Toni i la Gabriela, crec que és molt important dues coses. El Toni ja ho ha dit, la visibilitat del que està demanant. És molt important que el que està demanant sigui una cosa clara. O sigui, en aquest cas, en el cas de la Bíblia, diguéssim, acabar amb el servei militar obligatori. En el cas del turó era pagar l'impost, diguéssim, no? Poseu l'exemple que vulgueu. Que sigui visible i després, que sigui consistent el camí que fem, que emprem. O sigui, que allò que estem, la lluita que estem portant a terme, si amb el discurs que donem a la societat i les accions que fem perquè tenir rellevància sigui consistent amb el que estem demanant. No pot ser, diguéssim, que si estem desobeint avui i s'han de fer-ho demà. O sigui, s'ha de mantenir aquesta consistència amb el temps si realment volem que la societat ens prengui en consideració i en un moment donat puguem donar molta la truita. No sé si explica. I després, realment, amb el tema del procés, que és el que ha sortit aquí tota l'estona, jo crec que més que parlar de la desobediència civil, s'hauria de parlar d'un dret que es coneix, però no és exactament el mateix, que seria el dret a la rebel·lió o el dret de resistència, que és el dret, diguéssim, que li se atorga a una comunitat, al poble, per resistir davant d'un poder que es considera com injust, que és el que passaria a Catalunya, que molta gent a Catalunya considera que el poder de l'Estat és il·legítim i per tant vol exercir un dret de rebel·lió o de resistència enfront d'això. I no tant la desobediència civil, que jo crec que no s'ha de saber massa en aquest context, però bueno, això és una cosa molt particular meva. Bueno, una mica més enllà del referèndum aquest de l'autodeterminació, quan passi això que tu vas dient que en cap es valorarà ningú, hi ha una cosa que és constituent, perquè precisament aquest poder constituent acabarà tenint un poder constituït, que com que sortirà de nou, esperant que sigui tan obert com sigui possible, per tal de no acabar constituent, però passa que sigui abans, no? Però dintre d'aquesta nova Constitució, hi ha una cosa que a més enllaça una mica amb, bueno, una mica no, completament amb el que el Toni explicava al començament, que és que, com que les regles de joc estan obertes, hi ha la possibilitat de que aquest nou estat, perquè és allò que es constitueix al cap i a la fi, una república que és un estat, tingui o no tingui exèrcit. I això és una de les coses que petits grups de gent van fent dintre d'aquest procés. Però aquí ve, diguéssim, la part així que arriba del tema. Petits grups de gent poden portar a crear una opinió dintre del procés cap a la construcció de la nova república. Però està clar que aquesta opinió caldria que s'estengués suficientment per tal que fos una opinió, si no majoritària, transcendent i que entrés en conflicte amb l'altra opinió que sí que existeix, que és que tots els estats tenen un exèrcit menys la riquesa.
Acabat. Sí, sí. No té exàrcits, però quasi que és pitjor. Doncs el tema és aquest, és a dir, creus que dintre del procés aquest hi haurà prou elements per tal que això passi com per fi precisament amb un dels punts de debat, o senzillament es quedarà amb petits grups de gent que intenta que això arribi a ser part del debat? Penso que aquest és un tema que ja s'està treballant. Una altra cosa és, a veure, si una cosa positiva, una de les coses positives que va tenir tot el moviment anti-OTAN i posteriorment el moviment d'objecció, sobretot el moviment anti-OTAN, va ser que van portar la ciutadania a debat un tema que havia sigut sempre exclusiu de l'Estat, que era el tema de la seguretat. Com s'entenia la seguretat i, per tant, com s'entenia la defensa. I una de les coses que més va molestar a l'exèrcit espanyol era quan nosaltres, des de la campanya anti-OTAN, per exemple, plantejaven quins eren els focs de defensa, quins no eren, perquè sabia això, perquè sabia allò, perquè sabia tal, i qüestionàvem el model de defensa, d'acord? Catalunya té una sort, i és que tenim els Mossos i tal, però no tenim exèrcit. I fins ara, la percepció de que teníem riscos que havia de cobrir un exèrcit és una cosa que és bastant desmuntable, perquè si... qui ens invadeix a nosaltres? Per on ens invadeixen? Perquè clar, quan el tema de l'OTAN ens deien quan vingui el Pacto de Varsovia, si havia d'arribar al Pacto de Varsovia fins a Catalunya havia travessat tota Europa, vull dir, ens havia donat temps a marxar cap a l'Alfredo. I què vull dir amb això? Clar, què vull dir amb això? Vull dir que el que ens permetrà el procés serà tenir un tema tan punyent com és. Quins són els riscos que tenim i que afecten a la nostra seguretat i quina és la millor manera de defensar-nos davant d'aquests riscos. I avui els riscos que existeixen són riscos que cada cop ameriten molt menys, si és que alguna vegada l'han ameritat, un exèrcit. A França té un dels millors exèrcits europeus, millors armats i amb armament nuclear. Contra els atemptats de l'ISIS. No té res a veure. No té res a veure. Les bandes, màfies, narcotràfics, etc., que són un dels altres poders pàctics, amb un exèrcit, no té res. Les inseguretats i les catàstrofes naturals, que diuen que ara també l'exèrcit serveix per fer front a les catàstrofes nuclears, que podem fer-ho amb bombers, amb voluntaris, amb tot ho acaba un exèrcit permanent per fer... Vull dir, que ens permetrà identificar, com a país, quins són els riscos que tenim que afecten a la nostra seguretat i demostrar que, en tot cas, el que sembla ser que seria sensat que poguessin tenir doncs és el que en diem armament de doble ús per la costa, perquè tenim un tros de costa bastant gran, que diria molt bé perquè en tal cosa si tenim uns bons barcos poden servir per recollir els immigrants abans que s'afoguin i els refugiats abans que s'afoguin, no? Tu pots tenir un servei de diplomàcia, pots tenir un servei de mediació, pots tenir un servei d'intel·ligència, perquè contra el terrorisme, dit terrorisme, contra les màfies, contra el tal, l'exèrcit no fa res. Vull dir, necessiten en tot cas identificar, no sé. Vull dir que el que es permetrà serà tenir un debat sobre el moll de l'os, que és quins són els riscos que tenim i davant d'aquests riscos per què serveix un exèrcit. Contra qui i per qui per defensar què? I dintre d'això hi ha coses molt fetes. Mira, la setmana que ve es presenta un llibre que demostra, que intentem demostrar, que amb els riscos que té Catalunya en aquest moment, com qualsevol altre país europeu, que Catalunya és molt més petita i per tant molt més sistematitzada, com podem tenir un tipus, com podem garantir la seguretat sense necessitat en absolut d'un exèrcit, no? Això és minoritari? Sí, però hi ha coses que les hem de començar a reconèixer com avenços que a mi em semblen interessants. Ahir a Sarrà, contra les maniobres militars i en contra de la militarització del territori, hi havia 200 persones. 200 persones a Sarrà, a les 8 del matí, a pujar un cim. O jo arriba anar i pujava, Vull dir que, hem tingut totes les mobilitzacions que s'han fet a la xarxa d'escoles, per exemple, en contra de la presència militar a la festa de l'educació, a la fira o com aquí tinguin una fira festa i tal, no? Comença a tenir respostes a nivell de territori que tenen certa relació i certa vinculació precisament amb aquest tema. I tenim sobretot, jo penso, una tradició poc articulada, això sí, poc sistematitzada, de veure
que davant de les agressions que poden haver-hi, el canvi de polítiques econòmiques, el canvi de polítiques de mediació, de negociació, etc., han sigut o poden ser més eficaces que una política armada, fins i tot dintre mateix de lo que són algunes tendències, sense necessitat de ser antimilitarista o no violent o holístic. No cal. La mateixa praxi et diu que això no et serveix. Com a mostra, pots posar un botó. França. D'on hi ha un ejército contundente? És Francia. Un armament nuclear i se'l poden menjar en tomàquet. I com avui estan, si avui treuen l'exèrcit per anar als barris on hi ha gent immigrada perquè han tingut unes polítiques d'acollida i unes polítiques d'aquesta paraula horrible d'integració tremendes, però això no soluciona cap problema. Vull dir, saben que no soluciona cap problema, que la solució és un altre canvi de polítiques, un altre canvi de polítiques culturals, de la distribució econòmica, etc, etc, etc. Per tant, aquí tindrem el debat. I aquí és on haurem de veure si concretem o no concretem en si ens cal o no ens cal un exèrcit. Per sort, la relació amb l'exèrcit de Catalunya fora de la Guerra Civil és el Talarn, Sant Climent Sescebes i el Bruc. Vull dir, són els tres enclaves militars que tenim. Per tant, vull dir, molta familiaritat amb l'exèrcit, com dissortadament tenen altres zones de l'Estat, però no més una Saragossa, que tenen punt allà enmig, no? Vull dir, haurem de veure realment on... I aquí haurem d'emprar-ho des de dos posicions que se sumen, no? Una, òbviament, des d'una concepció clarament antimilitarista, de cultura de pau, en contra de cultura de violència, de guerra, etc., però també des d'una identificació clara de quins són els riscos reals que la nació catalana, la República Catalana, tindria respecte a la seva seguretat. I això, avui, els riscos que podem tenir tenen poc a veure, res a veure, amb tenir un exèrcit convencional articulat amb casernes i amb tanques i amb carros armats. Molt poc a veure, molt poc. Bueno, jo... Està una mica així... Segura, és veritat, no? Des del lloc ara, no? Com que van absorbre els judicis, que això no ho he dit, però soc funcionari i soc mestre, i a més ara soc director de l'escola, no? I... I et volia dir habilitar, no? No, no. I justament, en el tema del 9N, jo crec que ja vam tenir un gran simulacre del que pot ser l'empoderament de la gent. Que la gent agafi les urnes i les col·loqui. Perquè el que va passar, si us en recordeu, és que aquest dimecres previ al 9N, aquest senyor Mas, que era president, va fer les plats i va dir, bueno, jo aquí he llegat i a partir d'ara estan piqui públic. Bones paraules, així, òbviament, no? A mi, doncs, bueno, l'alcaldessa del municipi, i a l'escola, que són els col·laborats, doncs em va dir, escolta, tu dones permís més abans, perquè si posin les urnes allà i això, va, clar, doncs cap problema. Em trobo que el dijous, venen els tres representants de l'ANC del municipi i en un to sermoniós i ple de sentiment, venen i em diuen, escolta, ja saps que la fiscalia, ja saps que això, ja saps que no hi ha permís, que si és Mossos, tal, que ahir ens vam reunir i vam decidir que tirarem endavant. Perfecte, bueno, que vindreu, i dic, no, Carmín, no, que vindreu, i la porta, i la posem. I aquest diumenge, doncs, es va obrir. Aquelles persones, juntament amb altres, van venir al matí i la sensació era de... Estem aquí sols. Vull dir, no hi ha ningú que ens empari. Ninguna legalitat, cap legalitat que ens empari. Sinó la nostra pròpia decisió de venir, de trobar-nos a sobert i de posar aquestes urnes. I clar, jo que clar, ja tinc una certa experiència, pensava, bueno, pues, clar que sí, no? Però ells, la seva vivència era d'estar trencant i d'estar posant, perquè realment, en part, era així, el seu cos davant d'una cosa que no sabien que podia ser. I cada minut que passava i ja han vingut la Guàrdia Civil, i traien el cap, els Mossos, venen els Mossos, ve un cotxe, ai, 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 i hi havia un patir, perquè hi havia aquesta sensació, que era real, de que allà ningú
sant paraula. Més que la seva propietat és això. I jo crec, no sé si es va lliure al territori en general, sí, però aquesta és la força de la gent, empoderar-se de realment assumir doncs, un cos. Quin pot ser aquest cos aquest, assumir? No ho sabem, cadascú plantejarà el seu i és molt complicat. Però sí que no, jo trobo que va ser una molt bona un bon simulacre per, bueno, perquè podia ser doncs, un futur referèndum en el que jo no dipositaria la meva sobirania personal en segons quins dirigents, també ho he de dir. Perquè ja han vist com ens han deixat també, bueno, i no, però vull dir, aquesta capacitat que molt bé deia Adolfo de persistir en que quan tu dius una cosa, per molt que et pugui passar, tu persisteixes, doncs aquesta persistència no existeix. I després vas al tribunal, aclamat entre milers de persones i dius, no, però això, i és real, no vas mentir, efectivament, van ser voluntaris, però llavors a què juguen? I és aquí una miqueta en aquest diàleg també que on es perd força també a l'hora de tenir credibilitat també, no? I jo crec que en això des dels poders que intenten fer aquesta partida haurem de ser curosos perquè quan tu te jugues una cosa tu també exigeixes que des de dalt que està movent una miqueta la jugada doncs hi hagi aquesta persistència, aquesta consistència, no? Que jo crec que no va existir en general. Jo dic aquesta sensació de a veure què passa. I tu us fa pensar que el que es pot fer el 2011 és diferent al del moment? No ho sé. Pregunto en general, si jo no sé. És a dir, el que es diu que es farà sí o sí el 2011... 2017. Quina informació teniu diferent a la que podia... O sigui, què ens pot fer pensar que el que es pretén fer aquest any, sí o sí, serà diferent del que ja es va fer més tard. Ha de ser substancialment diferent. Si no, no es fa. Ha de ser substancialment diferent. Entre altres coses, perquè ha de ser vinculant, entre altres coses, perquè hi ha d'haver una legitimitat organitzada de tot. Jo pregunto com es fa això. Amb cuidant. Això no pagarem, no es farà, això s'està preparant. Esperem que aquesta coherència que s'ha d'exigir, com molt bé deia el Toni, els polítics els ha d'exigir coherència amb el que s'està dient, coherència amb el que s'està plantejant, que serà una consulta que té que revestir característiques no només de legitimitat que ja l'està, sinó d'oficialitat. Oficialitat no vol dir la realitat. Vol dir que es posin tots els mecanismes perquè allò tingui un caràcter d'oficialitat, perquè el resultat d'aquest referèndum ha de ser vinculant. El 9N no era vinculant res, el 9N era una acció de protesta ciutadana que anava allà. Avui no, avui el que es planteja és una consulta vinculant i per tant té que tenir un tipus d'organització que li doni oficialitat en tant i en quant estiguin les coses fetes com cal fer-les quan tu fas una consulta. Si la meitat de la població no se sent cridada i no compareix, és com anar... Doncs pues perdràs el referèndum. Això és homologable. Tant tenen que haver-hi unes normes clares del joc. En el seu moment s'hauran de dir quines són. El pacte de Venècia diu, per exemple, que un referèndum a consulta d'independència ha de votar com a mínim el 50% de la població i com a mínim el 50 més 1 d'aquest 50% ha de votar a favor. Això diu? Resulta que el resultat és 97% que sí i 2-3% que no. Això és eficaç, global, internacional. Jo el que vull és que el problema és el que es diu i l'altre és dir, jo és que per mi la paraula referèndum i unilateral són dues paraules contradictòries, perquè és com dir, jo vull jugar un partit de tenis amb tu i tu em dius, jo no vull jugar i jo compareixeré igualment. Guanyaré 6-0-6-0, però això té algun tipus de validesa. Bueno, l'exemple no és bo, perquè unilateral és unilateral perquè tu no comptes amb Espanya. Per tant, això és indiscutible que és unilateral. Tu jugues a casa, per un partit de casa. Perquè sigui homologable la gent que teòricament s'ha de sentir fidada, es té que sentir fidada i compareix. Si aquí sempre fem el mateix, hi ha un empat tècnic, que només torna a ser una diada festiva, jo crec que se li pot donar un altre nom, però no un referèndum vinculant, llavors tornem a dir el bucle de sempre. Bueno, clar, això ja es va dir, el 9N. No, mai. El 9N era una consulta. Consulta ciutadana. No vinculant. No vinculant.
accions publicitàries per substituir el... No, ara tu parlaves de la consulta del 9N. La consulta del 9N era un acte de reivindicació de la societat civil, punt. Ni era vinculant, ni era vinculant, ni tenia caràcter d'oficialitat. D'acord? El que ara es planteja, ens agradi o no ens agradi a qui no li agradi, és un referèndum vinculant. I quan es diu un referèndum unilateral, vol dir que es farà un referèndum amb o sense el consentiment de l'estat espanyol. I per tant, és un partit que juga a casa i el juguem els de casa. I el que tu has de definir són quines seran les regles de joc per als que tu donaràs per vàlid aquest referèndum. I això s'impugna al Tribunal Constitucional i... No, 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 el poder que jo l'hauria de fer que s'ha anat a fer el referèndum. Moltes gràcies per haver vingut a tothom.